Cárcel Modelo de Valencia, a 13 de septiembre de 1940. A mis queridos hermanos, a mi querida hermana y a mi querida esposa y compañera, a mis queridas niñas, que son lo que más quiero de todo este mundo, y demás memorias para todos los cuñados y cuñadas, sobrinos y sobrinas. Confío que respetaréis a las niñas, que tanto quiero, hasta que venga el día en que su madre pueda disponer de ellas. Que ser pronto, no porque esté mal con vosotros, que os estoy muy agradecido con todos. No tengo más sentimiento que no poderos pagar lo que habéis hecho por mí, que no se paga con todo el dinero que hay en el mundo. Con todo el dinero del mundo no se puede pagar lo que habéis hecho conmigo. Espero que lo hagáis también con mis niñas, que veléis por ella. Con vosotros confío y os juro por Dios que no tengo más sentimiento que se nos ha muerto un hermano que está inocente del todo. Lo que han hecho de mí, sin ser culpable, lo demás es de no tener alma ni corazón, porque yo no me lo merezco, pero confío en que tendréis memorias de mí. Hermano, desde ahora serás el dueño de las chiquillas y puedes disponer de todo lo que gustes, pues a mí todo me sobra. Así es que espero que tengáis toda la armonía posible del mundo, que son 4 días, pero sí que os digo que soy inocente del todo. Le dices a mi hija María que ha dicho su padre que haga todo lo que pueda por sus hermanitas, ya que son menores que tú y que no tienen madre ni padre a su lado para respetarlas. Os estoy escribiendo porque no puedo más, porque no tengo más aliento y porque ha llegado el momento fatal para mí. Ya os he hecho padecer bastante. Se despide de todo vuestro consuelo con un abrazo para todos, memoria para vuestro padre, que no os olvida ni un solo momento. Memorias para mi mujer, que se acuerde de su esposo. Adiós para siempre, vuestro consuelo. José Celda Beneito, adiós, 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 adiós. Recorde que la vespre de fusilar a mon pare, jo era xicoteta, però la germana de mon pare me porta a la càrcel Modelo i me diu, vas a veure el pare per última vegada, però davant d'ell que no te caia una llàgrima. Bueno, mon pare s'aferra a la reixa, dient-me que les ganes que tenia d'abraçar-me i que les ganes se la va quedar, i ell sabia que l'endemà el mataven perquè els companys ja tenien la caixa a comprar, la fossa feta, bueno. Jo, al no poder plorar, me vas reprimir el llanto i jo ja no puc plorar més. Jo no puc plorar. Jo que veig una muntona de morts, per mi allò va ser tan fort en aquesta edat que era d'Esquerra Republicana, l'acusen de que era vocal del partit, cosa que no desempenyava ningú càrrec. Li ficaren tot el mal que pogueren. En el Xuí li ficaren exaltador de robos i crímenes. Mon pare era tan treballador que sempre dia tots aquests burguesos fascistes que s'aprofitaven dels jornalers, venien de Rafelbunyol a Massamagrell a llogar-se per menys preu. I els patronos tota la vida han assistit a abusar del treballador. I mon pare sempre dia, aquests burguesos en un barco trencat al mig de la mar. I això més enmig que el va perdre. Perquè ve la germana major i diu, me pareix que han tancat el pare. Diu, ui, com no ho saps? Diu, perquè ara dia en dia tenim el del barco. Mon pare el maten el dia 14 de setembre de l'any 40, a les 6 de la vespre. I un cosí meu, que seria de l'edat vostra, fill de la germana de mon pare, se n'anà, que era més major que nosaltres, se n'anà amb sa mare i pujar dalt d'una garrofera a veure com mataven a mon pare. Un tren de mon pare firmà per tots, li mataren un germà. Era un senyor que li dien d'apodo Morret, de Massamagrell. Ma tia mos portà allí i li digué, no te donen llàstima que aquestes xiquetes se queden sense pare? I ell li digué, vés-te'n tranquil·la,
que el teu germà està en les meves mans i no se salvarà. El denunciant. Es pot arribar a perdonar? Sí, perquè realment aquestes persones són males. I perdonar sí, però oblidar no. Antes de plegar al Modelo estava a la càrcel de Santa Clara. Entrem a veure ma mare i ja m'ho segueix tot endolat. Allí sabien primer les notícies que en el carrer. Hi havia una monja que anava tots els dies que hi havia fusilaments a veure-ho. I li dia a ma mare, no llore, Manuela, no llore, que su marido está en el cielo. Qué placer sentiria esa monja per anar a veure com es fusilaven. Què se sent? Molta amargura, perquè jo, si vos tinc que ser clara, no m'ha sentit normal mai. No m'ha sentit una persona, sempre en fotos i en totes sempre està molt trista. Portes damunt, com si hubieras fet una cosa mala, havent-te-la feta tu, com te l'han feta, no sé explicar-me. No sé com explicar-vos-ho. Perquè és que en aquella època el primer que te diuen que eres roig i que no tenies dret a viure. Així no era la cosa. La meva germana ni han pogut tindre infància, ni joventut, res, treballar. Havien buscat ja, havien foradat la fossa ja 2,5 metres. Ja desconfiàvem de que allí haguera mort. Que se diguera que n'hi ha 20 anys i la fossa era justeta, no el que havien fet ells de taulellet, justeteta les 4 caixes de puesto. Les 4 caixes, 4 en la segona tonga i 4 en la tercera. L'enterrador, així ho diu, i els arqueòlegos i el forense me digueren a mi que ninguna exhumació de la que han fet han vist uns difunts tan ben col·locats. En les manetes ahí davant, en les botelletes en el nom. El que passa és que, com els tapons se veu que eren de suro, de l'àvia o el que fora, i les pluges se cremà, se desfeu. I els paperers de dins tampoc s'ha pogut llegir res. Entonces, nosaltres no estàvem segures de que era aquesta fossa, perquè eren molt xicotetes per primera, i per segon, que havien fet una fossa des d'ahir on esteu vosaltres fins allà, tot ple de taulellets i un monolito. I quan nosaltres anàvem, en aquella època no estava això fet. Entonces estàvem molt marejats, costava en l'arxiu de l'Ajuntament i la versió familiar de lo que n'hi havia, i estàvem destapant la tumba encara en duda de que poguera ser ixa o la del costat o la de l'altre costat. Havien passat molts anys. Però resulta que ix una botella, en les 12 caixes que han tret, ix una botella d'un que no té família. La té ja molt lejana. El 14 de setembre de l'any 40, de Massamagrell, el que ens confirma que estem en el puesto adequat. Jo sé que et volem que es cuenta un poquet el procés d'exhumació, com es produeix, què és el que hi ha que fer, hi ha que demanar, tot el que costa... Molt. Jo fa 4 anys vaig sol·licitar el que jo volia. Sol·licité, jo anava amb l'alcalde d'ací i companyia, dia de tots anys, me presenten al president del PSOE,
que entonces estaba en l'Ajuntament de Paterna i este senyor me diu el que necessita, els papers que necessita. I l'alcalde que venia amb ell me diu no cal que vinguis a més, jo t'ho enviaré tot per fax. I això s'ha fet 2 vegades. Als 2 anys, als 4 dies de fer això, entra el PP, que feren les eleccions municipals. Passaren 2 anys i després de passar aquests 2 anys és quan el meu nebot fica les cartes damunt la taula i es comença a manejar-se. Això fa 2 anys. L'Ajuntament hem anat a plenos, hem anat a mil vegades. L'alcalde a mi sempre m'ha dit que sí, que sí. Però la teniente, l'alcaldessa teniente se diu, una tal Teresa, i vingueren aquests fotògrafos i tot per la pel·lícula i no volia saber res. Quan ja ho teníem tot fet, que ja anàvem a vendre aquesta setmana a obrir la tumba després de mil tropessons i papereos, 2 vegades a Torrent al notari. No te puc explicar en aquest moment la feina que han fet. La meva filla, Matías Alonso, i el meu nebot, ells saben les tocades de telèfon i els viatges que han fet, perquè sempre que ha hagut alguna cosa ha tingut que anar jo, perquè sóc la que jo ho reclame, la principal. I quan ja anàvem a destapar-ho, mos toca Manolo, el forense, i mos diu, mos demanen un altre paper que no és legal. Altra pega, a més. Anem a audiència a l'Ajuntament, mos fan una reunió i ahir se desbarataren. L'alcalde es falta al respecte, a Matías Alonso li digué mentirosillo. I al forense, perquè estava explicant-los que ninguna sumació de la que s'ha fet han reclamat aquests documents que estan demanant. Entonces la teniente, que és la que més fort feia que no volia, digué, entonces el que vol dir és que ningú ajuntament ho ha fet bé més que la de Paterna. I aquesta família de Paterna que s'oposa també, el meu nebot li pengen el telèfon. Se les ha passat grosses i li han dit que no tocara més. No volien saber res, que no s'obria la fossa. Redacta entre ell i la meva filla una carta i l'enviem a aquesta família. Perquè la meva filla llegeix aquesta carta que li envia aquesta persona i diu, si a mi aquesta carta m'ha commogut, per què no tinc jo que commoure aquestes persones en la meva? I efectivament, mos tornen a escriure i mos diuen que només mos demanen que no toquem els de baix. I han aconseguit el permís, però treballar molt i fer moltes coses. No ha sigut fàcil, no. Ara, ni els mateixos que ho han portat i molts d'allí de l'Ateneo que m'han acompanyat a mil puestos i a mil coses, han dit, és molt difícil, molt difícil. Però mira, hem tingut sort. Què diria vostè a aquesta gent que diu que no és recomanable reobrir ferides o que en el moment actual de crisi del que estem ara no és prioritari exhumar cadàvers i investigar per a que sigui possible el traversar? Doncs jo li diria que la situació d'avui no té res a veure amb allò. Que allò va ser una massacre i que no n'hi ha dret a que això se quedi en l'oblit. Que jo, mon pare, no li puc fer altre, només que dur-lo i ficar-lo en companyia de ma mare i fer-li un enterro com ell se mereix, no com un gos. Per almenys jo ja m'he molt tranquil·la de que amb mon pare, si està en el cel o en l'infern o no estic, si està mirant el que jo estic fent, se sentirà molt orgullós de la filla. Vostè creu que la societat té memòria històrica? Més de lo que jo me pensava. Ara que estic ahí dins,
quasi tots els dies me toquen persones. Avui m'ha tocat una persona que m'ha dit: m'han preguntat per tu, que s'han enterat del cas i que si tu necessites alguna cosa, vos pot ajudar en l'Ajuntament, en el cementeri i en el que siga. I que vol vindre a abraçar-me i a besar-me. Vull dir-te que ella de casa de cuna rica, no li han mort a ningú i vol vindre a donar-me un abraç i ajudar-me en el que puga. N'hi ha més gent de la que jo me pense. Perquè així com este cas d'avui te'n contaria mils. Persones que jo no les conec i han vingut a mi a dir-me coses molt agradables. Vostè és molt valenta. Vostè haurà patit molt. Moltes persones. Jo me pensava que això estava més mort, però no. Ara que estic ahí dins, estan així molts brots, molts.